Hi ha, pels contemporanis de Leonardo, els artistes que arriben fins a ell i després ell i tot l'art modern. Leonardo era omnipresent en les categories de pensament no només d'Itàlia, de tota Europa. Creía que a través de sus cuadros podría expresarse o comunicarse con gente de su generación o de generaciones futuras. Quan mirem amb lupa tot el que se'ns diu, observem que aquesta història és plena d'incongruències, de dates que ballen, d'informacions que no concorden i buits misteriosos que no sap explicar ningú. Lingüísticament, per exemple, com deia el pare Miquel Batllori, va començar a parlar-se en el que serien els passadissos del Vaticà en català. Que la mare de Leonardo era de bon sangue. Vol dir de bona sang, o sigui, que era una dama noble com a mínim. Dio mio, no? Déu meu, l'Església Romana en mans de catalans, no? Que la Mona Lisa podria ser ni més ni menys que Isabel d'Aragó. Leonardo, dopo 4 anni di lavoro, aveva dipinto solamente il viso di questa donna. Andare a cercare veramente un vero Leonardo. Realment, per construir la veritable figura de Leonardo, el primer que hem de fer és desmuntar-lo.